Molt bé, anem amb els cromes. Aquí tinc diversos cromes, val? Que he tret d'internet. Aquí tinc una imatge, aquí tinc una persona que sembla que va caient, una altra imatge... Va, comencem amb lo senzill. Primer, per fer cromes necessito dues pistes, òbviament, el croma que anirà a dalt i a baix que anirà a la imatge. Val? Perquè el que jo faré és fer que allò que sigui de color verd sigui transparent, i si és transparent deixarà veure el que hi ha sota, que en aquest cas és una imatge. Val? Ara me'n vaig a efectes, que està aquí, i busco la paraula croma. I me'n vaig a l'avançat, no al bàsic, a l'avançat. Clico sense deixar de clicar, arrossego. Ja m'ho ha fet directament, val? De vegades no t'ho fa i tu has d'anar aquí a la vareta màgica, ho veurem després, i clicar, veus, aquest verd, i llavors m'ho fa. No m'ho fa perfecte, perquè ja veieu que aquí es veu, si li dono al play, doncs es veu això verd dels cantons que no queda bé. Llavors, els cromes sempre s'han de netejar. Què vol dir netejar? Doncs això, treure-li les restes aquestes que es fa doncs, tocant aquí, a veure aquí, això no em va bé, és anar provant. Aquí sembla que em treu una mica, m'estic fixant aquí, el meu objectiu és que el rebord d'aquest de color verd se'm tregui. Aquí sembla que se'm treu una mica, i aquí ja sí, aquest ja se'n treu bastant. I a veure aquí, aquí no gaire, aquí. Veus? Ara ja se m'ha tret del tot. I, òbviament, doncs, es veu la imatge que hi ha al fons, que és aquest paisatge. Si jo moc el paisatge, se'm veurà negre. Val? Paisatge que, com podeu comprovar, s'ha de fer gran. Val? Llavors, en aquest paisatge d'aquí baix, en la imatge de fons, transformar, arrossego i la faig gran. El senyor aquest també l'hauré de baixar. Aquí sí que també li hauré de posar un altre efecte. Transformar, també l'arrossego aquí i posició, el baixo. Inclús el faré més petit. I el baixo. Ara, no només això, sinó que vull que el senyor surti d'aquí del plano i se'n vagi. És a dir, hi hagi una animació, es mogui. Llavors, me'n vaig aquí i li dic que al principi de tot estigui aquí fora. I li dono aquí. Que estigui de color vermell, I aquí li fico un altre fotograma clau i vull que estiguis aquí. Li dono al play. Això, si clico aquí i ho apropo, doncs anirà més de pressa. Veieu que va més de pressa? Perfecte. Ara vaig aplicar el mateix efecte, però al fons, a la ciutat del fons. Perquè també vull que es mogui, però cap al sentit contrari, per donar-li més efecte de moviment. Val? A la imatge de fons ja li havia posat l'efecte de fer-lo gran, val? Llavors, ho hem fet abans, que l'hem fet gran, simplement doncs, faré el mateix. En el primer fotograma vull que estigui aquí. I clico, que sigui vermell. Ara me'n vaig una mica més endavant, li poso un altre fotograma clau, i aquí vull que estigui, jo què sé, aquí. I a veure què tal queda. Ja es mou tant el senyor com la ciutat, i queda perfecte. Anem a fer el mateix, però amb aquest plano. D'un senyor que està caient, el poso a dalt, i aquest plano aquí. Vinga, li poso, vaig més ràpid perquè ja ho he fet, El croma, busco la paraula croma. Poso l'avançat i l'arrossego. Clac. Es veu la imatge de fons. Imatge de fons que li he de posar l'efecte de fer-la gran. Transforma. I aquest l'arrossego a baix.
I aquí baix estic clicant aquí, escala. Estic clicant i arrossegant cap a la dreta, fins que m'ocupi tota la pantalla. Ara sí. Vinga, torno a dalt. El senyor aquest l'he de netejar, el croma aquest, Voler buscar per netejant és tocant coses aquí baix, tocant els paràmetres, amb l'objectiu de que es deixi de veure l'obert. Ja està. Vinga. Ara ja tinc l'efecte croma. Veieu que és un desplegable, Ara necessito un altre efecte, que és l'efecte transformar, el que li hem posat a la ciutat, que l'efecte el necessito pel senyor. Clico. I aquí, doncs, vaig a donar-li moviment. En aquest cas, en comptes de la X, és la posició Y, vale? I vull que comenci aquí dalt i que acabi aquí baix. Llavors me'n vaig al primer fotograma, pujo el senyor, li fixo posició, tanco un clau a aquesta posició, me'n vaig aquí, li fico un altre fotograma clau i baixo el senyor. I se suposa que ara, si ho he fet bé, doncs sí, està caient. Val? I puc fer que vagi més lent, si això ho empujo cap allà, o puc fer que vagi molt més ràpid. Vale? Va. Ara, igual que hem fet abans, vull que el fons doncs, faci el moviment contrari, doncs pugi cap a dalt per donar més la sensació de caiguda. Així que a l'efecte ja el tenia posat, que és el transforma, aquest, simplement me'n vaig al primer fotograma i li que comenci aquí, fixo posició. Me'n vaig una mica més endavant, un altre fotograma clau, mentre el senyor baixa, el fons puja. Així dona més la sensació de moviment. Així és com es fa, d'acord? Anem a complicar-ho encara una mica més. Tinc això aquí. I tinc això aquí. Vull que el senyor estigui per aquí dalt, val? Llavors, tornem-hi. El senyor a dalt, el pont a baix, val? Llavors, aquí s'han de fer dues coses. Primer, s'ha de retallar, perquè això no m'interessa. Així que el primer que faré serà retallar el tros d'imatge que no m'interessa. Llavors me'n vaig a efectes i aquí busco la paraula retallar o retall. Retall de vores, aquí. Clico i arrossego. I aquí ja veig que, veieu, estic a left, fins aquí. I aquí al costat també, per aquí. Inclús per dalt també el retallaré una mica, perquè veig que aquí hi ha com un pliegue que no m'agrada. Va, ja tinc el d'això retallat. Ara anem a aplicar-li l'efecte croma. Croma avançat. I arrossego. Aquí no me l'ha fet directament com abans, dona igual. Clico jo aquí al cuentagotes i li dono... Jo normalment tinc tendència a donar-li la part més clara del croma. Aquí. I veieu que m'ho ha fet fatal. Clar, és normal, perquè aquí el verd està fet per ordinador. Aquí no, aquí està fet en un estudi, llavors no tots els verds són iguals. És a dir, aquí més que mai s'ha de netejar. I aquí costarà molt netejar-lo. Mira, amb el model de color sembla que va molt millor. És anar tocant, insisteixo. I aquí, doncs, bueno, buscaré un punt mig. Va. I ara veieu que la càmera s'allunya, llavors el senyor també l'he d'animar i he d'anar fent que es vagi fent petit, perquè estarà aquí sobre, Llavors, com que està aquí sobre, doncs he de fer que que la seva mida vagi canviant. Llavors, aquí, en el primer fotograma, a l'efecte del senyor, al clip del senyor, li he posat l'efecte de retall de les vores, que li he tret aquí les vores, li he posat l'efecte de croma, ara li posaré l'efecte de transformar. Arrossego, faig petit, perquè veieu que té els tres efectes, I ara aquí, doncs, me'n vaig al primer fotograma.
I vull que en el primer fotograma vull col·locar-lo, doncs, aquí a dalt. Ho faré més petit. Aquí. Faig que sigui vermell. Clico aquí. Vinga. Quan estigui aquí, li poso un altre fotograma clau i vull que sigui més petit i el recol·loco. Quan estigui aquí, li poso un altre fotograma clau i vull que i el recol·loco. Això és una mica vista, eh? Vaig veient com em queda. Bueno, regular. Aquí un altre fotograma clau, vull que sigui més petit i el recol·loco. I aquesta és la idea, veieu, que estic posant com keyframes. Ja s'aniria fent.